La teleassistència és un servei que des de la Diputació de Barcelona oferim a totes aquelles persones que tenen un grau de dependència reconegut o bé persones majors de 65 anys. En aquests moments estem donant cobertura al 12% de les persones majors de 65 anys i al 30% de les persones majors de 80 anys i també persones amb dependència que, tot i no tenir l'edat de la jubilació, sí que són usuàries de la teleassistència. Un servei que està implantat en tota la demarcació de Barcelona i que en aquests moments dona atenció a 85.000 persones usuàries i, per tant, estem garantint que aquestes 85.000 persones, d'una manera més segura, puguin continuar visquent a la seva llar. El fet d'ampliar els usuaris també ha requerit que s'ampliessin les unitats mòbils, no? I, per tant, és tot el servei que va creixent fins a l'objectiu aquest d'arribar als 100.000 usuaris que garantirien la cobertura universal del servei de teleassistència a tota la demarcació de Barcelona. Hi ha diferents nivells perquè en funció de les necessitats de la persona aquest servei de teleassistència pot ser més o menys exhaustiu, no? És a dir, hi ha persones que només requereixen de tenir el dispositiu per tal d'assegurar que si els hi passa alguna cosa, tenen alguna situació d'emergència, apreten el botó i s'activa tot el servei i, per tant, tot el circuit que s'ha d'activar. O bé hi ha aquelles persones que ja requereixen d'un seguiment més acurat, que no només en tenen prou amb l'emergència, sinó que s'han de fer trucades i el servei ofereix fer aquestes trucades per fer un seguiment, per fer un recordatori de les visites metges, de la medicació que han de prendre, és a dir, per anar-los fent un seguiment més exhaustiu del seu dia a dia. Fins que arribem en aquesta teleassistència avançada, en aquests dispositius de teleassistència avançada que també s'estan implantant i que això també és nou i que ens permet, a través de les noves tecnologies, poder fer un seguiment més acurat dels usuaris. Com podem accedir a aquest servei de teleassistència que és a través dels serveis socials dels ajuntaments, que vas allà i tu, com a usuari, demandes aquest servei. Val a dir que en aquests moments tota la demanda que ja està coberta, és a dir, que quan ve un usuari, així com fa anys hi havia una llista d'espera, ja no existeix. Hem suprimit les llistes d'espera a l'ampliar el nombre d'usuaris i, per tant, ja quan un demanda la teleassistència, doncs segurament de manera relativament immediata ja podrà disposar d'aquest servei a través dels serveis socials i aquí doncs funcionem amb una quota de copagament. La Diputació de Barcelona es fa càrrec del 47% del cost del servei, el 53% del cost va a càrrec del municipi i sempre hi sol haver una quota de copagament amb l'usuari en funció de la renda de l'usuari.